Bé, el procés de conservació i restauració, de recuperació de les pintures murals romàniques originals que encara queden aquí a l'absis de Sant Climent, comença el procés sobretot inicialment per retirar la còpia que va fer Millet als anys 60. Sabem, per ell, que aquí es va fer plafons al taller, que llavors va acabar aquí, i aquesta superfície, aquest absis, està format per 22 plafons, que ara nosaltres anem retirant en un fins a recuperar una altra vegada tot l'absis sense cap element que el distorsioni. Un cop hem retirat aquesta còpia, en fragments que restaurarem i que els emmagatzemarem adequadament per ser instal·lat quan sigui en un altre lloc, quan hàgim fet tota aquesta operació començarem el procés de descoberta de les possibles restes de pintura original que pensem que encara queden. De fet, les proves que vam realitzar fa uns parell de mesos ens confirmava que hi quedaven les restes de les improntes de la pintura mural que va ser arrencada als anys 20.